xiquetes, xiquets i jovens estudiants valencians. Segur que sense ser filòlegs ni saber res de filologia ni de llengües heu sentit parlar molt de la batalla de València, del conflicte lingüístic i també de la unitat de la llengua. És una situació anòmala, però així és, valencians, tots filòlegs. Segur que aquests conceptes no vos els han explicat mai com ho farem en les classes que vos hem preparat. Comencem per la unitat. El monument més important de la unitat lingüística és un poema escrit al segle XI, la Cançó de Santa Fe, que probablement es va escriure a la ciutat de Limós, d'on sempre han vingut a terres valencianes molts mercaders de teles, els quals es devem bona part de l'important comerç de la seda valenciana. Aquell poema encara no saben els sabuts que ho haurien de saber si està escrit en occità, en català o en ribagorçà. En valencià segur que no, perquè l'històric regne de València encara no havia nascut el segle XI. Però si no han pogut dilucidar en quina llengua està escrit, eixa és la prova de l'autèntica unitat lingüística, perquè el nostre sistema lingüístic actual s'estén des de temps immemorials, des de Garai al nord de Llemotges a Guardamar al sud d'Alacant. Ara, ja ho sabeu, en la segona classe, més. Au, cacau. A, E,